Cada cop és més fàcil trobar joves consumint nicotina. Hi ha més de 155 milions de fumadors d'entre 15 i 24 anys. S'ha fet veure que fumar és cool, que fumar serveix inclús per a lligar. Però on està el límit d'aquestes persones? Soc Valen Ardat, una noia boja i sense trellat, i avui vinc a parlar de com, si seguim així, els nadons acabaran naixent addictes al tabac. Quan jo tenia 10 anys, els meus pares em portaven a un parc. Jo feia extraescolars, feia ballet, feia contemporani, feia espanyol, tocava el piano, anava a cant, feia llenguatge musical, feia 1000 coses. Però ninguna d'aquestes activitats era anar a fumar tabac, sincerament. I ara de repent he complit els 18, he pogut començar a anar a llocs majors de 18, o com se diga això, i m'he trobat en que quan aplegava n'hi havia gent de, és que no vos dic mentira, 10 anys, 12 anys, és que és edat, vos ho promec, fumant tabac, però és que fumant també coses que no eren tabac, o sigui, allí l'oloreta cantava. I em pareix molt fort perquè dius, esta penya, en quin moment? O sigui, en quin moment ha canviat per a que a mi m'educaren tocant el piano, cantant quan les oques van al camp, i estos pavos estan fumant en un lloc de más 18 tenint 10 anys. O sigui, què collons? Jo em vaig quedar loca. Però és que a més, no sé, sobretot em quedé loca en que els meus pares en 10 anys a les 8 de la nit me diuen, bueno Marta, ja és hora de dormir, ¿no? I estos tíos estan ahí a les 3 del matí i estan més actius que jo. O siga, jo per a fer-me un cubata em costa perquè dic, buah xaval, 7 pavos. 7 pavos. I estos tios igual porten 6 cubates que tu, quan te ho diuen, perquè damunt te ho diuen per a intentar fer-se guais o madurs o no sé què collons intenten, i tu penses, 6 per 7, hòstia tu, 42 pavos s'acaba de deixar el tio este. 42 pavos. I jo me quedo loca, perquè ells damunt ho diuen com per a intentar fer-se els guais o fer-se els madurs, i jo simplement pense, d'on s'haurà tret els 42 nyapos que acaba de deixar en alcohol? O sigui, és que jo em quedé loca. Jo quan vaig a un lloc d'estos dic, vaig agafar sols 10 euros perquè així m'obligue a prendre'm un cubata i si vull algo més, una cervesa. O sigui, literalment. Perquè, tio, és que gastar-te 42 euros en una nit, és que quina salvatge és? Tu saps els caps de setmana que n'hi ha? Quants euros són això a l'any? És que no ho vaig a calcular, però et quedes loca, ¿vale? Entonces, a mi em deixa en un sabor de locura el saber que aquests xiquets van ahí en 10 anys, s'emborratxen, fumen i fan coses que jo segurament no he provat fins aquest any, ¿vale? O sigui, jo no et negue que he begut alcohol sent menor com la majoria de persones de la Terra, ¿vale? Però, no he sigut tan addicta com els dies, o sigui, com els xiquets d'avui en dia, que jo lo flipo muchísimo. Que ja no sé si és per la pressió del grup, perquè comencen a anar en gent més major, o per què, que és gent que fuma i beu i entonces dius, hòstia, és que si ells ho fan, jo també ho he de fer. O perquè et venen i et dius, fuma, i tu dius, és que no vull, i ells fuma, i dius, mira, fume perquè te calles. Però hem de tindre més voluntat i dir, no, si jo no vull fumar, no fume. Jo quan era més menuda anava en un grup que tots fumaven. Què passa? Que jo feia ballet i jo deia, jo no puc fumar, és que jo si fume quan me diguen plié, vaig a fer plié i me muero. Entonces, claro, jo sabia que fumar no podia. Llavors, jo, quan em dien de fumar, jo deia, no. I si se'm ficaven pesats, ja, me voy. Perquè, tio, a mi no m'estigues tocant la figa. Vull dir, ma abuela no fumava i quan va anar al metge li van dir que si havia fumat tota la vida, tot perquè el seu home fumava. És que al final no eres fumador, però és que els teus propis amics et maten. O sigui, hi ha gent que paga perquè li maten. Perquè, vull dir, o sigui, comprar tabac és pagar perquè te maten, ¿vale? Però després estàs tu, que vols tindre amics, i són amics que te van a matar. O sigui, tu no estàs pagant perquè te maten, ¿vale? Però estàs anant en unes persones que te van a matar. Perquè ells han pagat perquè te maten. O sigui, han pagat perquè li maten a ells, però què te van a pagar també? O sigui, que rotllo! Han pagat perquè li maten a ells, però és que estan fent que també te maten a tu. ¿M'has entès? Dime que sí, per favor. Bueno, pasamos. La qüestió, que ja no sé d'on ve la influència. Si ve d'influència familiar, si ve influència d'un grup, si ve influència de estic de festa, tinc 10 anys, deuria estar ben callo i estic en aquest lloc, però mira, m'apetece. No sé d'on naix. Jo la veritat que quan em naix veure un cubata és quan dic o me bec un cubata o em poso a plorar. Tinc 2 opcions. Però no sé,
he de dir que jo fins fa 2 mesos no solia beure cubates perquè em sabien a merda. Ara he trobat el meu cubata favorit, que és Jagger amb Red Bull, i estic encantadíssima, em faig una perquè si no acabe morta, i després dic, bueno, si m'avellís una cerveseta i pa dormir. O sigui, però jo en un cubata puc aguantar tota la nit, imagineu. Entonces, quan veig a un xiquet que s'acaba de fer 6, dic, tu no sé com vas a llegar a casa. I a lo millor aquests xiquets a les 3 estan dormint i jo fins les 6 vaig soles en un cubata, o sigui que aquestes persones no sé què fan en la seva vida. Després també sé que n'hi ha gent que a lo millor fuma pues, per estrès, ansietat, no sé què tal, no sé. Jo, sincerament, bueno, suposo que això ho sabreu, jo vaig patir un TCA i la veritat que vaig tindre una ansietat de locos i te puc dir jo que a mi no m'aveia fumar. A mi m'aveia dormir, m'aveia plorar, m'aveia estar mal, o sigui, no m'aveia, però vull dir, m'eixia dormir, estar mal, plorar i me quiero morir. Però no pensava en, buah, que ganes d'un piti. Segur que en un piti se me passa l'ansietat. O sigui, què? En plan, jo pense que és tirar culpes a algo, perquè al final tu, si quan tens un problema d'aquest vols fumar, és perquè ja fumes. No és que has començat a fumar per l'ansietat, és que tu ja fumaves. Una cosa és que tu abans fumares 2 o 3 i ara te fumes un paquet sencer i digues és per l'ansietat. Això és una cosa, que és com, bueno, mi vicio, pues mira, el vicio ara l'he ampliat per l'ansietat. Això ho entenc, però que no fumares i ara fumes i digues que és per l'ansietat, això no passa. O sigui, jo ho sé molt, però això no passa. No conec a ningú que li hagi passat aixina. Entonces, les persones que diuen, no, és que jo fume per ansietat. No, amiga, tu ja fumaves. Fumes més per ansietat. En plan, ho sé molt, però són coses que he viscut i puc parlar-ho. O sigui, podeu corregir-me si algú no fumava i de repent ha començat a fumar, entre cometes, per ansietat, ¿vale? Però bueno, en mi mente això no és així. I després també sé de gent que diu que fuma per a no utilitzar colònia. Jo això no sé comprendre meu, perquè m'agradaria saber com olora llavors quan no fuma. En plan, que asco, no? O sigui, si no vols utilitzar colònia i t'agrada més l'olor a tabac, n'hi ha un problema, perquè l'olor a tabac tampoc és que siga molt... No sé, a mi no me gusta mucho, O sigui... Jo, quan vaig a donar-me un bes en algú i li fa olor a tabac, li dic, casi que otro día, ¿no? No sé, amigos, és que en tots els sabors bons que n'hi ha, per exemple, una persona que s'acaba de comar, saps? Que s'acaba de menjar un xicle, que s'acaba de menjar una pinya, que s'acaba de menjar zumo de melocotón, chaval. Jo què sé, magnífico. És un sabor de... qué locura, un mango, tío. Liarte a algú després de que se menja un mango. Però liarte a algú després de que fume, està molt locos. Està molt locos, no estem bé. O sigui, això no existe, no? Ni a algú que li agrada liar-se a algú després de fumar. O sigui, de fumar tu, no? De que hagi fumat esa persona. No entiendo. Suposo que a lo millor una persona que fuma i se lia una altra persona que fuma, pues a lo millor no ho nota tant. No ho sé, però... A mi no m'agrada, sincerament, però bueno. Després, és que jo vaig parlant, és que me vienen mis ideas a la mente. La idea de fumar està guapa si tu te recordes de, per exemple, com entrenar a tu dragón. Perquè està molt guapo quan en la pel·lícula el dragón fa i tira tot el fum. Entonces jo quan veig algú fumar dic, hòstia, este és com el dragó. És que li llis el fum per la boca i dius, madre mía el dragón. En plan, que passada. I ara damunt en els vapers encara mola més, perquè veus ahí com tun, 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 i fan unes boles i no sé què, i t'imagines a la persona que està intentant matar, que claro, passa per mig de la bola i s'ha no funcionat, ara no sé què. En plan, que passada, no? O sigui... No, ara en conya, o sigui, en coña era lo anterior, però a lo que em referís que és que no sé, ties, que no està bé fumar. O sigui, jo aquestes conyes les dic perquè són conyes que segurament més d'una persona t'ha dit, no, és que mira, jo fumo perquè és que así puedo llevar un mechero. Estic seguríssima que algú ha dit algo així, saps? O
No, es que yo fumo porque es que así le gustan los tíos. Pues no sé, enamora't de Dragon Ball, vull dir... És que, tio, no ho comprenc. Jo penso que has de fer una cosa perquè de veritat avellisca i a més sabent les conseqüències del tabac, que és te mors, tens càncer, no respires, pues igual no és a lo que més te pots viciar, saps? Hi ha vicis bons com per exemple fer ioga, anar a córrer, beure aigua, eh, cantar, estudiar, ballar... Hi ha moltíssims vicis xulíssims. És que inclús, jo que sé, vicia't a veure els meus vídeos de merda, però no et vicis al tabac. I si tens ansietat, parla'm amb mi, jo t'ajude. Però no et vicis al tabac. I si tens un dia de merda i dius el vaig arreglar bevent, no begues. Solucioneu parlant en algú que t'estime. Solucioneu veient una pel·li i plorant el doble perquè està molt bé plorar. Però no me la paraula. La solució, muy bien, als teus problemes no és ni l'alcohol, ni el tabac, ni ningun tipus de substància. La solució és parlar les coses, passar-les i tal. I després, quan vulguis celebrar-ho, entonces pots dir, hoy me lo permito. Hoy sí. Ara que han acabat tots els exàmens i aquestes merdes, jo comprenc que n'hi haurà molta gent o moltíssims alumnes que diran hoy es mi dia. I de fet, en el discurset este de merda dels instituts, deurien dir bueno, mestres, avui és el dia que me veureu pitjor, no sé què. Sí, jo pense que seria el millor discurs de la vida. És que odies malditos discurs, tio, perquè sempre es fan més avorrits. Bueno, entonces, és que m'enrolle, pues comença a parlar d'un altre tema. Conclusió de la vida, que, tio, és que hi ha moltes addiccions per a tornar-vos botxos per una que vos va a matar i que te pot matar a tu, al teu amic i al teu voltant, perquè no és sols el fumador passivo, sinó tota la resta. Crec que no se diu això passivo i activo, però és que veus sempre pensant en sexe, tio, que mal anem per la vida. En fin, que vos vull moltíssim, que teniu les meves xarxes socials i ens veiem en el pròxim podcast.